Sabies que dins del nostre cos hi viuen bilions de bacteris que poden influir en com ens sentim? En aquest vídeo parlarem de la microbiota intestinal i de la seva relació amb la salut mental. La microbiota intestinal és l'ecosistema format per bacteris i altres microorganismes que viuen als nostres intestins. Tot i que sovint associem els bacteris amb malalties, la majoria d'ells són beneficiosos i essencials per al nostre organisme. Aquests microorganismes ajuden a digerir els aliments, a absorbir nutrients i a protegir-nos de patògens, contribuint així al bon funcionament del nostre cos. Els intestins tenen un paper fonamental en la digestió i en l'absorció dels nutrients que necessita el nostre cos per funcionar correctament. A més, no només intervenen en la nutrició, sinó que també participen activament en el funcionament del sistema immunitari, ajuden a mantenir l'equilibri intern de l'organisme i col·laboren en l'eliminació de substàncies de rebuig, contribuint així a la nostra salut general. A més, els intestins estan directament connectats amb el cervell mitjançant un sistema de comunicació molt complex. Aquesta relació es coneix com l'eix intestí-cervell i permet un intercanvi constant d'informació entre tots dos òrgans. Gràcies a aquesta connexió, el que passa a l'intestí pot influir en les nostres emocions, l'estrès i fins i tot en la manera de pensar. Alguns bacteris que formen part de la microbiota intestinal tenen la capacitat de produir substàncies semblants als neurotransmissors, com la serotonina o el GABA. Aquests compostos són essencials per regular l'estat d'ànim, l'ansietat i les emocions, fet que demostra que l'intestí no només influeix en la salut física, sinó també en el benestar mental. El nervi vaguer és el principal canal de comunicació entre l'intestí i el cervell, funcionant com una línia directa d'informació. A través d'aquest nervi, senyals viatgen des de l'intestí fins a l'encèfal, permetent que la microbiota influeixi directament en les nostres emocions, com l'ansietat, l'estrès o l'alegria, i afecti el nostre benestar emocional i mental. Quan l'equilibri de bacteris a l'intestí es trenca, apareix una situació coneguda com a disbiosi. Aquesta alteració no només afecta la digestió i la salut física, sinó que també s'ha relacionat amb un risc més elevat de trastorns mentals com la depressió i l'ansietat. Això mostra com la salut intestinal i la salut mental estan estretament connectades i com petits canvis a l'intestí poden tenir efectes importants en el nostre estat d'ànim. Factors com una alimentació poc saludable, l'estrès prolongat o l'ús excessiu d'antibiòtics poden alterar significativament la nostra microbiota intestinal. Quan això passa, es veu afectada la comunicació entre l'intestí i el cervell, fet que pot tenir repercussions en el nostre estat d'ànim, les emocions i fins i tot en la manera com gestionem l'estrès. Això demostra que els hàbits quotidians tenen un impacte directe en la salut física i mental. Per afavorir una microbiota intestinal equilibrada, és recomanable seguir una dieta rica en fibra, que inclogui fruites, verdures i cereals integrals. També és positiu consumir aliments fermentats, com iogurt, kèfir o xucrut, així com utilitzar probiòtics quan sigui necessari. A més, mantenir un estil de vida actiu amb exercici regular contribueix al bon funcionament de l'intestí i, indirectament, al nostre benestar emocional i salut mental. Aquesta relació entre l'intestí i el cervell és un tema de gran importància per a la recerca biomèdica. Comprendre com la microbiota intestinal pot influir en la salut mental pot ajudar els científics a entendre millor els trastorns com la depressió o l'ansietat. A més, aquesta investigació ofereix la possibilitat de desenvolupar estratègies que millorin la qualitat de vida de moltes persones, a través de la dieta, l'ús de probiòtics o canvis de l'estil de vida. En conclusió, cuidar la microbiota intestinal significa també cuidar la nostra salut mental, fins i tot amb petits canvis en la dieta, com augmentar la ingesta de fibra o consumir aliments fermentats, i en l'estil de vida, com fer exercici regular o reduir l'estrès. Poden tenir un impacte molt positiu en el cervell, en les emocions i en el benestar general del dia a dia. Així, mantenir un intestí saludable és una manera directa de potenciar la salut física i mental al mateix temps. Per això, entendre la microbiota intestinal és molt més que conèixer com funciona la digestió. També és fonamental per comprendre com el nostre intestí influeix en les emocions, l'estrès i el benestar emocional, mostrant que la salut intestinal i la mental estan estretament connectades.